avui parlarem de la por a parlar en públic. Us donarem 3 consells per poder-ho fer de la millor manera possible. I perquè feu unes presentacions i uns discursos molt guais. Primer consell! La roba. La roba és molt important. És la base d'una bona presentació. No pots utilitzar roba que et vagi molt gran o que piqui. El girassol... Perdó. Tampoc podem utilitzar roba que ens vagi petita o que sigui incòmoda. El girassol Perdó. Hem d'utilitzar roba còmoda I adequada per una bona presentació. Els girassols són grocs. Gràcies per la vostra atenció. Consell número 2. No posar-se nerviós. Estar relaxat. Si no poden passar coses com aquestes. Abans de sortir a fer una presentació o un discurs has d'estar relaxat, perquè si no les coses no sortiran bé, com hem vist al vídeo anterior. El que passa és que relaxar-se és una tasca molt complicada. Un consell és inspirar i expirar profundament per estar relaxat i si ho tens preparat, sortirà bé. Consell número 3. Saber-se la presentació O discurs. i no improvisar. També tinc presentacions socials i no me l'he estudiat. Bueno, improvisaré. Hola? Joana d'Arc? Joana d'Arc? Ho sento, no puc. I fins aquí el nostre vídeo de Jo tinc la paraula. Esperem que us hagi agradat. I ara us sortiran unes presentacions i uns discursos molt guais. Your time is up.